Tot va començar amb una il·lusió. Aquesta il·lusió es va fer llavor, i la llavor es va plantar l'any 1948. De seguida va arrelar, perquè aquell propòsit era poderós. Crear una institució universitària que formés amb rigor els estudiants i que alhora els transmetés valors evangèlics. L'esforç, la generositat, l'entrega i la fidelitat. De mica en mica, les arrels es van anar fent fortes, molt fortes, fonament d'un arbre sòlid. Aquelles arrels permetien agafar el millor de la terra per arribar ben amunt. Ens recordaven qui som i d'on venim. I alhora, ens permetien afrontar els grans horitzons del futur. I amb els anys, l'arbre va anar creixent, sempre amunt, amb un tronc més i més gruixut, fort, per resistir tota mena de ventades i també dúctil i flexible per no trencar-se. Han passat 70 anys d'ençà d'aquella iniciativa i l'arbre ha anat creixent esplendorosament i ha donat fruits cada temporada. Persones que ofereixen el bo i millor de si mateixes al món per canviar-lo i fer-lo més solidari.